ordinària número 1 del ple de l'Ajuntament de Benifallet que se celebra avui, dia 26 de gener del 2018. Com a punt de l'ordre del dia primer tenim aprovació, si s'escau, de l'esborrany de l'acta de la sessió ordinària celebrada el 24 de novembre i de les extraordinàries del 24 de novembre i del 19 de desembre. Tenim alguna cosa a dir? No s'aprova, doncs per unanimitat. Segon punt de l'ordre del dia és donar comptes de les resolucions d'alcaldia. Tenim els decrets d'alcaldia que es van fer des de l'últim ple fins ara, que són del decret 186/2017 al decret 209/2017, que són 24 corresponents al any 2017, i del decret número 1/2018 al 4/2018, que són 4 corresponents a aquest any. Tercer punt, aprovació, si s'escau, del pressupost municipal 2018. Tenim aquí, us hem enviat les dades del pressupost que corresponen, o sigui que hi ha 1.050.284,15 diners euros en ingressos i també el mateix en despeses. Que ja sé més o menys un pressupost continuista com l'any passat i, bueno, us posem aquí al ple per si la podeu o no la podeu. Si li diu alguna cosa per preguntar. Jo sí que volia dir en nom dels meus companys i també meu aquí al ple que mos hagués agradat que els pressupostos haguessin sigut una cosa una mica més participativa i que entre tots haguessin decidit una mica a què poder dedicar les diferents despeses per a aquest any que ve. Llavors, bueno, sí que mos vau dir en un principi que preteníeu fer accions més aviat conjuntes i anar encarant entre tots tot això i sí, mos agradaria participar d'aquest tipus de coses. Llavors, valorem la possibilitat de presentar algunes al·legacions i algunes propostes que mos sembla durant els dies hàbils que marca la normativa, sobretot per això, perquè creiem que han de ser una cosa una mica més participativa. Llavors, mos abstenim per aquest motiu. Ja sabeu que no tenim cap problema per intentar, ho hem fet en altres coses, intentar negociar alguns dels aspectes de les coses que tirem endavant com a Ajuntament, ho hem provat moltes vegades, sempre hem estat oberts en aquest tipus de negociacions i d'alguna manera de parlar amb vosaltres. Malauradament, en moltes reunions que hem tingut, al final no acabem parlant, a pocs que havíem arribat entre les dues parts, al final, pel que siga, no s'han pogut produir i nosaltres no tenim cap inconvenient en tornar a reprendre les reunions per tirar endavant mesures entre els dos grups en el benefici del poble. Dit això, evidentment el pressupost és el govern, és el que se n'encarrega de tirar endavant el pressupost, en el sentit que hi ha unes prioritats, aquestes prioritats estan marcades per l'acció de govern i ja en aquestes prioritats de l'acció de govern el que tirem endavant d'alguna manera el nostre model de Benifallet que hem d'alguna manera proposat. De totes maneres, qualsevol sugerència que poguéssim tenir o qualsevol idea o qualsevol proposta la podeu fer arribar i pot ser estudiada, en això no hi ha cap problema i com més reunions poguéssim tindre, doncs molt millor. Entenc que és una cosa del govern i que sabreu segurament buscar quines són les coses que urgeixen més al nostre poble, però crec que veiem que per representar la voluntat de tots els benifalletens, com que nosaltres també representem una part del poble, creiem que estaria molt bé que nosaltres també poguéssim dir a què es poden destinar aquests diners. També ens agradaria que una part de despesa la pogués decidir la ciutadania, una petita part, si convé, i que així contribuíssim a que de forma col·laborativa entre tots poguessin ser uns pressupostos participatius i que poguessin decidir en què se gasten els diners que arriben. El model de pressupostos participatius que moltes vegades també l'han defensat nosaltres en la idea que la gent del municipi pugui participar, és una idea que pot estar molt bé, però hem de tenir en compte que nosaltres partim d'un pressupost molt ajustat
en un pressupost que està molt marcat pel pla d'ajustament també i per la situació econòmica que patim, m'agrada de totes maneres que volguéssiu participar en idees i en aportacions, però continuo dient que el pressupost és principalment la màxima imatge de la decisió del govern municipal, que en aquests moments la ciutadania ens ha aconseguit a nosaltres decidir d'alguna manera en què volem destinar els principals recursos i els principals pressupostos de l'Ajuntament, i evidentment les prioritats les marca el govern a l'hora de decidir què es pot fer per al poble. De totes maneres, això no treu que podeu fer aportacions, se poden estudiar, i en això cap problema. I fins i tot, si voleu, només cal que truqueu a l'alcaldessa o a mi mateixa i podem reunir-nos inclús per intentar fer algun tipus d'esmena o algun tipus d'ampliació del mateix. Però a l'hora de presentar el projecte de pressupost, com en qualsevol govern o com en qualsevol lloc, és igual com el Parlament de Catalunya. El projecte de pressupost el presenta el govern de la Generalitat. No truquen als altres portaveus dels altres grups per entre tots que representen a tota la ciutadania de Catalunya decidir quin serà el pressupost d'aquell any de la Generalitat. Ara s'inicia la segona fase, la fase d'al·legacions, en què els diferents grups presenten propostes i el govern accepta o no les propostes dels altres grups. El mateix el govern de l'Estat. El projecte de pressupost és un projecte de govern. El presenta el govern de l'Estat i la resta de grups parlamentaris exposen, tenen un període d'al·legacions per a presentar. És el mateix. Un pressupost és un projecte de govern del municipi. Ara, això nosaltres mai estarem tancats a aportacions i mirar si és possible tirar-les endavant. Estic d'acord en que clar que la decisió del govern ha de tindre molt pes perquè és qui està vivint cada dia a l'Ajuntament i qui sap quines són les manques en gran part, però hi ha molts altres municipis, com ara per exemple la Ràpita, que sí que fan els pressupostos, una petita part, la decideix la ciutadania. Per tant, jo ja entenc que el vostre... Quin volum de pressupost té la Ràpita? És igual, Sílvia. Jo t'he dit que si convé per si... És molt diferent la llavors situació. Llavors creus que els veïns de Benifallet no haurien de decidir entre tots? És que els veïns de Benifallet ho decideixen d'alguna manera també. El que passa és que tu pots aportar en el moment en què el pressupost d'inversió, perquè vosaltres no sé si sabeu que el tema de les inversions tenim un problema en aquest sentit. Estem lligats a moltes de les inversions. Per tant, el pressupost no permet, tot i que nosaltres hem treballat moltes vegades en el tema dels pressupostos participatius, i precisament nosaltres donem molta veu a la ciutadania perquè puguin participar en totes les decisions del poble en molts aspectes, a l'hora de fer activitats, a l'hora de tirar endavant moltes coses i també des del punt de vista del pressupost. I per això dic que no hi ha cap problema en què vosaltres ens aporteu les vostres idees i discutir-les. Una petita petita. Jo t'he de dir una cosa. Mira, és que ara queda molt bé vindre al ple i dir que volem participar en els pressupostos i presentar d'una manera com si nosaltres no us haguéssim deixat presentar. Participar en els pressupostos. Jo això no ho he dit, però això ho has entès. Sí, doncs en funció del que jo he entès, que és el que t'estic dient, entenc que vens i exposes i dius que no us han deixat participar en els pressupostos. Els pressupostos sempre se presenten a la mateixa època de l'any. Sabíeu quan se feien els pressupostos. Si haguéssiu volgut participar, no costava res en dir-ho, perquè a l'últim correu que se us ha enviat des de l'Ajuntament s'ha dit, se recorda que si voleu accedir a la documentació podeu passar per l'Ajuntament a mirar-la, perquè aquí no hi ha ningú a mirar-la. De fet, ni tan sols veniu als plens. I ara vens i exposes i dius que volem participar com si no us haguessin deixat participar. Sí, des d'aquest Ajuntament se té una voluntat participativa i col·laborativa des del minut 1, en la festa de les coves, en la comissió de festes, en moltes altres jornades que no te les sabria dir perquè això és una cosa que habitualment porta la Sílvia. Se fan reunions conjuntes i es crida, se us crida i en particular a tu i a l'Anna, que són les que més participeu, a totes les coses. Però ara dir que nosaltres no us han deixat participar en els pressupostos... Això és un moment, Vale, bueno, heu dit que no heu participat. Llavors, la vostra manera de participar als pressupostos és presentar les al·legacions. Presenteu les al·legacions que creguéssiu convenients a l'hora de presentar. I el que et dia, sabeu, els pressupostos sempre se presenten al mateix moment. L'hem passat. I l'altre no hi va haver cap tipus d'al·legació als pressupostos. I també m'agradaria dir que en el tema dels pressupostos participatius és un tema que nosaltres hem parlat i hem volgut moltes maneres, moltes vegades de fer-los. Però també s'ha de tindre clara la casuística d'aquest pressupost, que no és, pràcticament no hi ha diners per a dedicar a res que no sigui estrictament obligatori. Perquè nosaltres també ens podríem dedicar a altres coses i fer segurament encara uns pressupostos d'un caire social molt més gran, però són uns pressupostos realment ajustats que on van és a l'eixugament de deute. Jo no t'estic negant cap de les coses que has dit, ni tan sols ha insinuat que vosaltres no us haguéssiu deixat participar dels pressupostos.
Ara bé, jo sí que expresso les meues ganes de participar-hi. I he dit al principi que valorarem l'opció de presentar al·legacions. He dit això simplement, allà us presentarem quin tipus de coses nosaltres faríem diferent. Que ara vingues a dir-me que això no ho consideres del tot correcte perquè en altres ocasions, altres anys, no han presentat aquest tipus de coses, escolta, cadascú pot fer el que crega cada any i anar modificant els seus passos si ho creu convenient, com tothom fa. Per tant, jo crec que estic en tot el dret de demanar això i de simplement exposar que la meva abstenció està motivada per això. Vale. Llavors, què demanes? Puc participar? Estic dient que presentarem al·legacions. Vale, doncs normal, que és el que fan les oposicions a quan el govern presenta, presenta pressupostos. Doncs ja està, és que només ho he exposat, però t'has enfadat una mica. Bé, una altra vegada, no m'he enfadat. Punt número 4. Punt número 4. Aprovació, si s'escau, del règim de sessions de la Junta de Govern Local. Un altre ple vam agafar i vam haver de canviar la Junta de Govern Local perquè ja vam, havíem comentat que no coincidia amb les persones que havien d'haver dintre de la Junta de Govern i ara, pues, per motius que ens va fer, diguéssim, a l'equip de govern, canviem la Junta de Govern Local, hem passat a fer-la els dimarts, perquè pues, a la primera i tercera setmana de cada mes tindrà lloc que siguin no festius a les 5 de la tarda, perquè és convocatòria de l'alcaldia. I sempre es podran modificar el criteri de l'alcaldia, sempre que poden coincidir amb períodes de vacances, abans que endarrerim la convocatòria per obtenir una gestió en els assumptes municipals. Era igual, però no estava especificat. Abans eren en dilluns i ara han canviat de dimarts. Perquè, per exemple, la Sílvia, que està dintre de la Junta de Govern, no pot participar. Però necessitem dues persones. Però són quatre, són dos mai a mi. Vale. Ho aproveu? Sí. Sí. Vale. De la mateixa manera, és des de que tenim a Carlos aquí, no havíem comunicat des de la Junta de Govern Local que s'havien fet. I ara ho llegiré. N'ha fet una el 24 d'abril 2017, ara ho diré des del 2017, 8 de maig, 22 de maig, 12 de juny, 5 de juliol, 17 de juliol, 7 d'agost, 27 de setembre, 19 d'octubre, 6 de novembre, 24 de novembre i 19 de desembre. L'any passat se'n van fer 12 perquè fins que va vindre Carlos estava, on teníem la Diputació i Diputació no poder, no cal de les juntes de govern local. I aquest any 2018 en van fer una el 4 de gener i una altra el 26 de gener. S'aprova, no? Totes les juntes de govern local queda aprovat. D'acord. Cinquè punt. Moció del grup municipal Candidatura de Progrés per exigir a la Generalitat l'abonament del deute pendent de les escoles bressols. Ho defensa la Rosa. Moció de la Candidatura de Progrés del Mitjallet per exigir a la Generalitat l'abonament del deute pendent de les escoles bressols. Atès que l'àmbit educatiu amb els darrers governs de la Generalitat de Catalunya, abans de CiU i aquest darrer de Junts per Catalunya, el més rellevant ha estat les retallades salvatges i discriminatòries, essent l'anul·lació de l'aportació econòmica del govern de la Generalitat al sosteniment de les escoles bressol, de les més contraproduents per preservar el dret a l'educació, la igualtat d'oportunitats i la convivència i la diversitat. Atès que segons l'article 82.2 i 131 de l'Estatut d'Autonomia de Catalunya, l'article 198 de la llei 12/2009 de juliol, de 10 de juliol, d'Educació recullen que l'ensenyament de 0 a 3 anys és de competència exclusiva de la Generalitat de Catalunya, l'obligació que s'ha d'articular mitjançant convenis amb els ens locals. Atès que la relació convenial entre la Generalitat i els ajuntaments es va trencar el curs 2012-2013, quan la Generalitat va deixar de complir amb les previsions pressupostàries de la institució, passant a ser els ajuntaments amb l'ajut de les famílies qui estan suportant el sosteniment del servei d'escoles bressols municipals. Actualment les famílies i els ajuntaments costegen un 83% del cost, mentre que el 17% restant es finança a través de les diputacions. Atès que el finançament de les places de 0 a 3 anys ha passat en els últims anys de 1.800 euros per alumne a 0 per part del govern autonòmic. Atès que la llei 4/2017 del 18 de març del pressupost de la Generalitat de Catalunya per al 2017 recollia a la disposició addicional 49 que el govern de la Generalitat havia de garantir un finançament de les escoles bressol que cobrís com a mínim un mòdul econòmic de 1.600 euros per plaça i any i s'havia de comprometre a l'augment, augmentar-lo progressivament fins a 1.800 euros per plaça i any i aquest mandat no s'ha complert per part del govern de la Generalitat.
Atès que els darrers dies hem conegut que el Tribunal Superior de Justícia de Catalunya ha condemnat per primer cop a la Generalitat de Catalunya per no finançar el cost de la gestió de les escoles bressol, donant la raó a un seguit de municipis que havien interposat demanda individual, entre ells Cornellà de Llobregat, Esplugues, l'Hospitalet de Llobregat, Sabadell i Sant Joan d'Espí, i una de col·lectiva amb 30 consistoris, contra la Generalitat de Catalunya exigint el pagament del deute contret amb les escoles bressol, unes inversions que el Departament d'Ensenyament no va abonar, tot i haver-s'hi compromès entre els anys 2012 i 2015. Per tot l'exposat, el grup municipal Candidatura de Progrés proposa al ple de l'Ajuntament de Benifallet els acords següents. Primer, instar el Govern de la Generalitat de Catalunya que doni compliment immediat a la sentència del Tribunal Superior de Justícia de Catalunya, per la qual li obliga a pagar les subvencions de 3 cursos als 36 ajuntaments que han presentat una reclamació del deute contret i pendent d'abonar per la gestió dels serveis de les escoles bressol municipals. Insta al Govern de la Generalitat de Catalunya que l'acord amb l'escrit de la sentència del Tribunal Superior de Justícia de Catalunya retorni també el deute contret i pendent d'abonar per la gestió del servei de les escoles bressol a aquests municipis que, tot i no plantejar-li en anterioritat cap recurs directe per la via judicial, des d'aquest consistori al Govern de la Generalitat, sí que hi ha pendent un deute per aquesta gestió dels mateixos cursos escolars del 2012 al 2015 i que preveu aquesta sentència. Punt 3. Insta el Govern de la Generalitat a assumir la competència íntegra d'educació en tots els seus nivells, especialment en el període d'educació infantil. 4. Insta el Govern de la Generalitat a assumir la competència íntegra de les llars rurals integrades a l'escola pública dins del pla pilot. 5. Donar trasllat d'aquest acord al Govern de la Generalitat, al Parlament de Catalunya, a l'Associació Catalana de Municipis i a la Federació de Municipis de Catalunya i a les escoles bressols del municipi. És per tot això que el grup Candidatura de Progrés de l'Ajuntament de Benifallet presentem aquesta moció per a demanar el compliment de l'Estatut i de la Llei d'Educació 12/2009 de juliol, del 10 de juliol, i ara la sentència del Tribunal Superior de Justícia de Catalunya. Des de 2011 es dinamita l'acord de pagament per parts iguals entre família, Ajuntament i Generalitat. La Generalitat s'ha desentès completament del pagament. Aquest fet ha suposat un increment de quotes que han hagut d'assumir les famílies i els ajuntaments, i en últim lloc la Diputació, que tot i que la Generalitat pagava 1.600 euros, les diputacions només n'han aportat 875, entre 850 i 875, per alumne i any, sempre i quan aquest alumne fes la jornada sencera, perquè en molts casos, quan l'alumne no ha vingut tota la jornada, tampoc s'han pagat aquests 800 euros. Si no hagués sigut la Diputació, els ajuntaments haguessin vist encara molt més ofegats. Els petits pobles com els nostres, com els d'esta comarca i les Terres de l'Ebre, se veuen completament incapacitats per a complir les exigències, sobretot de personal, que demana la Generalitat. Este no és només un tema econòmic, és un tema de voluntat política. El País Valencià, que està aquí al costat, amb un finançament igual de deficitari que el que té Catalunya, i on quan van entrar al govern que hi ha actualment s'hi va trobar la caixa buida, on els percentatges eren inclús superiors als de Catalunya, s'està integrant l'educació de 0 a 3 anys d'una manera progressiva dintre les escoles municipals i d'una manera completament gratuïta. Enguany, el 2017-2018, s'han integrat els de P2 i en els posteriors anys se farà P1 i P0. El futur del nostre país no passa només per mantenir les cadires, sinó per invertir en els nostres xiquets i xiquetes. Perquè, a més, el govern que hi havia, que va acabar reconeixent que s'havien desviat 82 milions que hi havien pressupostats per a les escoles, per a les llars municipals, a l'escola concertada. Una escola concertada que discrimina, en alguns casos, que discrimina per sexe. És per tot això que creiem, és per tot això que el grup de procés municipal de l'Ajuntament de Benifallet demana el suport del plenari per aprovar aquesta moció. És necessari que pobles petits com el nostre, sobretot, rebien estos diners i, per tant, votem a favor de la moció que us presentem. Sí, sí. 6è punt. Informes d'alcaldia. Informar al ple de la corporació que l'alcaldessa percep 13.129,34 euros anuals, tots provenients de les subvencions que es rep de la Generalitat per a aquest concepte. Repeteixo, són 937,81 euros mensuals que a mi,
degut a la retenció proporcional en altres retencions neoparticulars, es transforma en 633,34 euros al mes a cobrar l'alcaldessa. Si volem ser curosos, dir que l'actual equip de govern no cobra cap sou de l'Ajuntament. No podria dir el mateix anterior equip de govern. L'alcalde també rebia aquests 313.129,34 euros provinents de la Generalitat. Però, a més, cobrava de l'Ajuntament per un import de 4.376,40 euros. El seu sou mensual era de 1.250,41 euros, que amb la retenció es transformaven en 1.023,88. Els regidors cobraven 100 euros per cada ple, a raó de 4 plens a l'any, i l'equip de govern 250 euros mensuals per assistir a juntes de govern que no es feia. I els mesos que no hi havia ple també cobraven els 100 euros, que encara desconec ara com es justificaven. Això ve a dir que l'anterior equip de govern, en la legislatura 2011-2015, si voleu anirem a les anteriors, de moment no, rebia de les arques municipals 15.776,40 euros anuals, de manera irregular, ja que mai en cap ple, ni en el de Constitució ni en els posteriors, es va aprovar pel propi ple que poguessin cobrar aquests diners. També diria il·legal, perquè les juntes de govern no es van celebrar mai i cobrar per una feina que no es fa, no sé quin nom se li pot donar. Si a més comptabilitzem els plens a raó de 100 euros per ple, ve a sortir 2.400 euros anuals, és a dir, 18.176,40 euros anuals, que en una legislatura de 4 anys es transformen en 72.705,60 euros, que actualment queden per a Benifallet, per al poble, per Benifallet. Segon punt. Informar que des del dia 30 de novembre de 2017 hi ha una persona treballant a l'Ajuntament beneficiària del programa de garantia juvenil. Tercer punt. Informar que en data 27 de novembre del 2017 es va signar el préstec de 1.229.686,92 euros amb el Banc Popular per fer front al deute que tenia pendent l'Ajuntament amb el Ministeri de Madrid respecte al Fons de Proveïdors 2012 i 2013. En realitat, inicialment, el Fons de Proveïdors 2012 més el del 2013 pujava 1.211.048,88 euros. Com els interessos que pagàvem eren més elevats que el capital que els retenia, aproximadament 60.000 euros a l'any, part d'aquests interessos incrementaven el capital deutor. I per això es va arribar a 1.229.682,92. S'han pagat aproximadament uns 300.000 euros d'interessos en 5 anys sense pràcticament reduir gens de capital. Amb el préstec es pretén que en 10 anys es pugui liquidar el deute. Quart punt. Informar que dins d'aquest macrodeute hi ha 843.239,28 euros en fets en inversió, una part molt elevadíssima que ja estava pagada en subvencions. 276.963,36 euros en despesa ordinària, 45.604,96 euros en projectes i 45.241,28 euros en publicitat. Són quantitats molt elevades. Cinquè punt. Informar que el dia 28 de gener de 2018, el pròxim diumenge, tindrà lloc la novena cursa del pastisser. I sisè punt. Informar que el dia 1 de febrer ja comencem a tindre l'agrupació del secretari amb armes i que el secretari treballarà 3 dies aquí al poble i 2 a armes. Puc dir una cosa? Crec que és d'agrair que, donada la situació que pateix el nostre Ajuntament, haguéssim decidit no cobrar i que tampoc cobréssim nosaltres. De veritat que és d'admirar i us admirem per això i us ho agraïm moltíssim. Segurament que mai estarà prou ben pagada la feina que fa un alcalde. De fet, altres regidors que hi ha hagut aquí ho han dit i de veritat que us ho agraïm. Setè punt. Informes. Estat del deute. Estat de comptes en data 23 de gener de 2018. En aquests moments, el dia 23 de gener del 2018, hi ha tresoreria entre el BBVA i la Caixa
hi ha a tresoreria 182.686,20 €. Sí que tenim un estat de deute a llarg termini, que és amb el BBVA de 21.464,80 € i amb el Banc Popular, que és la transformació que han fet el fons de proveïdors, amb el préstec de 1.229.686,92 €. I l'estat de deute a curt termini, que són factures pendents de pagament, 114.617,13 €. Aquestes factures pendents de pagament corresponen a factures pendents del 2010, que són 60.320,44 €, factures del 2012 en 780 €, factures pendents del 2013 que són 25.568,40 €, factures pendents del 2014 que són 20.172,48 €, i factures pendents del 2015, antes d'entrar nosaltres a l'Ajuntament, en 7.775,81 €. També dir que hi ha ingressos pendents de cobrament per una quantitat de 323.123,03 €. Imports pendents de cobrament que estan desglossats de la següent manera. Pendents del Bar Casal, 3.300 €. Bueno, avui ha fet un ingrés de 1.650. Acord de liquidació amb el contracte del pàdel, 367,86 €. Pendents en base, 300.006,24 €. Subvenció del PECSI i Diputació, 5.586,19 €. Subvencions equipaments Diputació, de la Biblioteca, 5.194,59 €. I subvencions dels camins, 8.677,15 €. Això és l'estat que us dic que tenim a l'Ajuntament de Benifallet a data de la convocatòria del ple. Mercè, ens explica que és base, no? Els 600.000... No, no. Base són els diners que cobrem de les mesures, de l'aigua, i si hi ha alguna persona que no liquida, diguéssim, o que té alguna cosa pendent de pagament, us ho aconseguim a través de base. Vale? I aquí està tot, ara passem a premsa i preguntes. Llocs que ja s'ha fet això, perquè com que els centres d'interpretació no els utilitzava ningú, hi ha una massalitat que hi ha en altres poblacions que s'han posat els centres de lectura dintre del centre d'interpretació per almenys donar utilitat en un espai que fins ara no tenia cap utilitat, o sigui, no s'estava utilitzant ni estava visitat per ningú ni res, era un espai allà que estava obsolet completament perquè no s'utilitzava i per almenys d'aquesta manera li donem una utilitat. Partint de la base que s'havia de desplaçar també a la biblioteca perquè teníem des del centre de biblioteques que ens demanaven que allà no podia continuar estant. Jo volia saber si s'havia comentat a Pasqual, perquè clar, ja m'entenc, algú que ho pregunto i no us va arribar a posar... Jo no ho entenc. No. Doncs perquè encara no entenc la donació que va fer Pasqual, en funció de què i passant quins criteris. Com que no ho entenc... Però és que, Roser, jo ni me poso a entendre o m'imposo a no entendre. Me baso en la realitat que a mi m'han explicat i, de fet, vosaltres també teniu aquesta realitat. Els diners van arribar de Pasqual, segons vosaltres, bueno, van arribar de Pasqual. Llavors, és una pregunta arran d'això, arran de la informació que jo tinc. El centre d'interpretació
és un centre d'interpretació que pren el nom de Tomàs Pasqual, però com qualsevol altra cosa és propietat del municipi de Benifallet. Sí, sí. O sigui, per tant, és com quan, per exemple, me dius tot el que farem a partir d'ara a qualsevol altre lloc ho comunicarem en aquest que és un moment determinat. No, de totes maneres, en Pasqual sí que hem tingut relació amb ells, precisament han enviat una carta fa poc i encara no hem rebut resposta, perquè precisament havíem demanat de reunir-nos amb ells per diferents temes, entre altres, del centre d'interpretació, no per explicar-los que hem traslladat a la biblioteca, perquè jo crec que el traslladar a la biblioteca al centre d'interpretació ha sigut una decisió idònia, sobretot el fet que jo crec que va ser un error intentar fer un centre d'interpretació, que és un tema molt obsolet, quan crec que s'havia d'haver apostat per un altre tipus d'emplaçament. A partir d'aquí, jo crec que ho han pogut reconduir, el centre d'interpretació probablement ara serà més visitat, i a més hem fet una altra cosa, que és traslladar la biblioteca, que ja segur que des del vostre govern se'ns us havia demanat un munt de vegades, sobretot la traslladessa, i no s'havia fet cas des del vostre govern, i nosaltres hem fet cas, hem tardat 2 anys, però hem fet cas d'intentar traslladar-ho en un lloc, però guanya les dues bandes. Guanya com a centre d'interpretació, perquè ara la gent ho podrà anar a veure, perquè és obvi, un centre d'interpretació sobre les coves, la gent prefereix anar a les coves, per tant era un tema obsolet, era buscar d'equipar aquell espai com alguna cosa, per tant, aquí li donem utilitat per una banda, perquè a més la gent havia més a veure el centre d'interpretació, i a la vegada, una problemàtica que teníem, que ens havien requerit a l'Ajuntament i al vostre govern, que es traslladés per una qüestió de seguretat, nosaltres la resolem. Per tant, com que el centre d'interpretació continua sent centre d'interpretació amb un centre de lectura, no hi ha cap novetat més que aquesta. En totes maneres, quan hem demanat en Pasqual de reunir-nos, ja fa diverses setmanes que vam enviar la carta, no setmanes, mesos, vam rebre l'acusament de rebut que havien rebut la carta. Quan tindrem aquesta reunió amb ells, en què hem de parlar d'aquest tema, però de molts altres, evidentment no tindrem cap problema en ensenyar-los-hi. Jo crec que fins i tot estaran satisfets de veure que realment allò ara té una funcionalitat que abans no tenia. Jo no he criticat en cap cas. No, si no, va costar molts esforços a l'anterior govern, pel que m'han dit, poder fer allò allí i, per tant, bueno, jo ja he vist que l'heu reconvertit. Si no estic criticant res... No, si no t'ho dic, si no t'ho dic, això. Jo tinc que l'heu de Pasqual, no? Si jo contesto a la pregunta. Jo només ho he dit. No, que critiques, simplement contesto a la pregunta de Pasqual. Donat que potser havíeu entès una cosa que no havia dit. No, només t'he dit que a Pasqual, evidentment, que nosaltres tenim un pendent d'una reunió amb ells, però que, en el fons, que el canvi no és tant, simplement és millorar-lo, que fins i tot crec que estaran contents, que veuran que ara realment té un ús, que la gent ja anirà, que no passarà que només hi anava 2 setmanes. Però de moment hi va la gent de la biblioteca, i han donat molts usos en les jornades culturals, jo crec que s'està redimensionant un espai que creu me Montse. En el moment en què vaig arribar com a regidora de turisme, al centre d'interpretació van vindre 4 persones. Vam haver de tornar a traslladar a l'oficina de turisme d'entrada, i allò va pujar i els turistes venien, i t'ho puc dir, perquè realment ho he viscut. Estava desaprofitat, no ve la gent al centre d'interpretació, la gent no vol anar a l'oficina de turisme, al centre dels pobres, vol anar a l'entrada mateix, i a un centre d'interpretació veure les coves. Quan tens les coves que les pots veure personalment, és una decisió obsoleta, no passa res, és que entre el lloc és molt bonic, com que el lloc és molt bonic, ho complementem i li donem un ús. Jo crec que Pasqual, quan us explicarem, estaran satisfets, però que pensi que ens hem volgut posar en contacte amb ells, per molts temes, i tenim un acus de rebut, i teòricament un dia d'estos suposo que no li hauria. Jo que l'altre posa el rontic perquè se li ha d'anar a explicar al senyor Pasqual, que ha volgut traslladar-ho allí. No, evidentment això no entra, no és millor. Ja explicaré quan sortirà la conversa, però fem una cosa, perquè continua sent centre d'interpretació. Clar, com que s'ha reconvertit i bastant. És centre d'interpretació, com va ser un centre d'interpretació. La biblioteca, que a més és el que ell deia, és que hi havia un requeriment, és que això ja sabia. Ja ho sé, Sílvia, ja ho hem parlat en diverses ocasions i ja ho he dit. Per tant, a partir d'aquí nosaltres resolem. Hi havia uns problemes que nosaltres estem resolent. Sí, és que jo no estic dient res d'això, vull dir... Però que en el moment que ho pogués parlar amb ells no hi ha cap problema per explicar-vos això. Com que no se li va arribar a poder parlar amb ell, no es va posar la placa, tot això, doncs també jo volia preguntar-ho, simplement. Nosaltres de petició de reunions amb ells, t'ho puc assegurar que no hem fet poc. Deuen tindre molta feina i en el moment en què suposo que podran atendre-nos, moltes gràcies. No vull preguntar res més, jo. No? No. Com que no volen preguntar res més, o sigui, el ple s'ha acabat. Moltes gràcies a tots per haver vingut i que tinguéssiu bon cap de setmana i que disfrutéssiu molt de la cursa, que no passi res.